Benvolguts xiquets i xiquetes i estimats mestres i personal del Mediterrani. Enguany tot és molt diferent. Ja sabeu que la situació sanitària no ens permet juntar-nos i també que no podem anar al col·le moltes persones. Però sorpresa, sorpresa, que al final els Reis sí van a poder anar a visitar-vos d'ací a un ratet. Malauradament, enguany no vos va a poder visitar ni l'Embolicabé ni el Tiricity. Vos conto un poc. L'Embolicabé està de coordinador del Covid al centre d'enviament de regals dels Reis Mags. Ara veurem com li va. Sempre ho embolicava tot, suposo que vos en recordareu. Els seus amics no pot eixir del coll, és per tot això de les restriccions a la mobilitat i de més coses. A més, ja està molt major i és grup de risc. Creguem que ell va ser el primer en provar la vacuna. Se l'imagineu els crits que pegarà? Tereseta, Tereseta, que m'ha fet un forat al cul! Nosaltres ja hem deixat tot preparat perquè pugueu cantar-los als Reis i deixar-los les cartes. I si per l'escola algú veu unes caixetes com aquestes, senyal segura de que els Reis Mags estan per ahí. Molt bon Nadal i feliç any nou!